Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jean. Happy birthday to Gràcies, gràcies. Sou els millors, moltes gràcies. Us asseguro que és un autèntic honor cantar per vosaltres. És un plaer i un privilegi tenir un públic així. Sou fantàstics, de debò. Ens en sortirem d'això i seguirem les nostres vides, perquè aquesta experiència és de les més maques de la meva vida i porto 30 anys cantant amb escenaris professionals de primera línia de tot el món. 30 anys. El dia de Sant Jordi, no sé si vau veure l'anunci que es va fer, que jo cantava a la Sagrada Família, al Cant dels Ocells. El dia que vam anar a enregistrar això, que va ser el dia abans, l'Albert i jo anàvem en el nostre cotxe i vam tenir un accident de cotxes. Ens va arrossegar una furgoneta. D'aquell accident em vaig trencar una costella. Això és bastant dolorós. Tot i així, vaig sortir del cotxe, vaig agafar un taxi, vaig anar a la Sagrada Família perquè dic que això és el regal que jo els vull fer als meus veïns. Tots aquests dies he estat cantant amb la costella trencada, que no ha estat fàcil. Avui ja em sento molt millor, ja puc cantar molt millor, amb la qual cosa us agraeixo el carinyo perquè m'ha donat moltes forces per sortir aquí cada dia i no dir no puc cantar perquè tinc una costella trencada. Gràcies, ens veiem demà, sou els millors, ens en sortirem!
Gràcies. Gràcies. Us estimo. Fins demà. Sou els millors.